Vinga, va, ens hi posem. La setmana passada us vaig portar 8, aproximadament, perquè algun era alguna saga i per tant en tenia més, però deixem-ho en 8. 8 dels meus thrillers / novel·les de misteri / angoixes diverses preferits, però encara me'n queden uns altres 8, aproximadament, així que vinga, ens hi posem. Avui també he intentat que fos una mica variada, que no només hi hagués el típic thriller o novel·la de misteri tal com el coneixem, així que espero que els que no sou de llegir novel·la de gènere negre també trobeu alguna cosa per anar-ho provant. El primer que us porto és La dona a la finestra. Sí que pot estar dintre dels que últimament han començat a anomenar domestic noir, que són llibres que passen a dins de casa. Ens parla d'una dona que estan des de casa seva, una mica el punt de partida, diguéssim, és el mateix que La finestra indiscreta de Hitchcock. Doncs una mica igual, una dona que està a casa, que no pot sortir per unes circumstàncies concretes, i veu alguna cosa que quan ella explica el que ha vist, doncs la gent no se la creu. Amb aquest llibre em va passar que, tot i que llegir és en si mateix un acte solitari, no? Perquè quan tu estàs llegint, per molt que algú estigui llegint amb tu, no pot estar dintre teu i llegir de la mateixa manera que tu llegeixes. Per mi això mai ha sigut un problema. Jo d'entrada crec que sóc un ésser bastant sociable, però llegir és una cosa que m'agrada i necessito els meus moments de soledat i llegir me'ls dona. Però amb aquest llibre em passava que jo volia que algú se l'estigués llegint al mateix ritme que jo per anar comentant tot allò que passava, perquè era una cosa darrere l'altra que em anava sorprenent. Jo crec que La dona a la finestra és un tipus de novel·la que pot enganxar, per exemple, a tots aquells a qui us va agradar, que no va ser el meu cas, a La noia del tren, per exemple. Però també si us agraden les pel·lis del Hitchcock. I jo crec que té un toc, que és una característica de la novel·la que no us diré, que no us desvetllaré, però que té un toc que fa que la novel·la sigui molt més rodona del que podria ser La noia del tren. I d'aquesta també us donaré el consell de que si us hi voleu endinsar, us hi endinseu sabent-ne poc. Perquè també una de les coses bones i de les millors coses que té aquesta novel·la és la sorpresa. El llibre que us porto a continuació és un llibre que he llegit fa molt poquet, l'he llegit aquest estiu, i és La promesa. És una novel·la que crec que trenca intencionadament amb l'estereotip de novel·la negra convencional, amb l'estereotip de novel·la de policies, i ens parla de l'obsessió d'un policia per un cas concret i de la seva promesa personal cap a la família de trobar un assassí en concret. Aquesta novel·la ens explica la història d'aquest policia des del moment en el que succeeix aquest assassinat i ell promet a la família de la persona que mora que ell trobarà qui és l'assassí i el farà tancar, fins al final de la carrera d'aquest senyor, molts anys després. Una vegada més, com parlàvem la setmana passada, és una novel·la que no és una novel·la negra, que té tocs, és a dir, parla de policia, parla d'assassinats, però jo crec que al final del que parla aquesta novel·la és de les persones, dels principis de les persones, dels principis personals que cadascú té, que moltes vegades són els que ens mouen a fer o deixar de fer les coses. Tot i ser llibres molt, molt diferents, pel que recordo, perquè aquest del que us parlaré a continuació fa molt temps que el vaig llegir, però La promesa m'ha recordat molt a aquest llibre, La desaparició de Tim Kraber. És un llibre que crec recordar que en algun altre vídeo anterior ja us n'havia parlat. És un llibre molt primer, molt primer, però que se't posa a dintre i és que no et deixa respirar, literalment. Doncs amb La promesa una mica passa igual. Tens la sensació, a mesura que el vas llegint, que ja veus cap on va, desitges haver-te equivocat, no?, al final, però ja veus que no, cap on va tot, i se't queda a dins. I són novel·les que jo crec que val molt la pena passar per la mala estona que suposa la seva lectura, perquè jo no us enganyaré, amb La promesa no em va passar tant, però amb aquest jo vaig passar una mala estona, perquè a més te'l llegeixes en res. És un llibre que no m'he cansat de recomanar per com em va sorprendre a mi en el seu moment. Doncs amb La promesa m'ha passat una mica igual.
el vas veient cap a on va, veus que no pots fer res per evitar-ho i al final doncs se't queda dintre i crec que es queda dintre durant molt de temps. El proper llibre és un clàssic tant per l'autor com pel títol i és un llibre que jo vaig llegir el 2009, per tant fresc, fresc, no el tinc, però sí que recordo estar molt enganxada durant l'estiu que el vaig llegir. És Armadale de Wilkie Collins. Ojo, perquè aquest... tela. Però recordo estar molt enganxada, em va donar per Wilkie Collins un estiu i recordo que vaig llegir aquest i La dama de blanc, que també és un altre totxo, i m'ho vaig passar superbé. Pel que recordo, és una història sobre identitats confuses, assassinats, misteris, bravatges i dolents. I jo m'ho he passat molt bé perquè Wilkie Collins era un mestre escrivint i, diguéssim, té molt de mèrit que durant tot això no hi hagi un moment en el que el vulguis deixar. I jo recordo estar super enganxada a la lectura d'Armadale. Fins i tot tinc alguna nota que diu que el recomano per sobre de La dama de blanc, que potser és el que té més anomenada. Jo sé, em van agradar tots dos, però d'Armadale en tinc molt, molt més bon record que de La dama de blanc. Un altre llibre d'aquests que no seria pròpiament un thriller, sinó més aviat angoixes diverses, és El senyor de la casa de Combe. És un llibre que crec recordar que vaig llegir o durant el confinament més dur o una mica després, però amb aquell estat d'ànim que teníem tots plegats de que no veiem la sortida, mai més ben dit perquè estàvem tots tancats, doncs no hi havia res com llegir coses que t'angoixessin perquè total ja estaves allà. El senyor de la casa de Combe ens parla d'una senyora, la coneixen com Pluma, que ella té una filla, però ella es mou en els cercles de la societat anglesa victoriana, que es dedicava doncs, a anar a festes, a muntar festes i bàsicament a no fer res. I aquesta senyora doncs, viu en aquest ambient. Ella té una nena que la té tancada aparentment a l'habitació dels nens de la casa on viu i bueno, per unes circumstàncies doncs, els diners dels que viu la Pluma s'acaben. Doncs, i un misteriós senyor s'oferirà a ajudar tant a la Pluma com a la seva filla. És una novel·la, com m'ha passat també amb algun altre de la Frances Hodgson Burnett, que comença i tu diries que estàs llegint una cosa i a poc es va enfosquint tot el tema i comença a ser molt opressiu i acaba sent una cosa completament diferent del que havies començat a llegir. A mi aquestes novel·les que creen aquesta atmosfera m'agraden molt perquè em sorprenen, perquè no ho veig a venir i perquè crec que t'aporten aquesta sensació de que tot sigui molt més real. Ara sí que us parlo d'un thriller, a més és una trilogia, jo vaig llegir crec el primer i el segon, si no recordo malament, és El quarto mono. Ens parla del detectiu Sam Porter que està investigant un atropellament, un senyor que anava pel carrer i un autobús li ha passat per sobre, però és curiós que aquest senyor doncs duia una capsa on, ara no recordo bé si hi havia ulls o orelles. De les dues coses, ulls o orelles. I aleshores el detectiu Sam Porter descobreix que aquest atropellament casual té relació amb uns assassinats que ell està investigant, on l'assassí enviava als familiars de les seves víctimes caixetes on hi havia els ulls, la llengua i les orelles de David. A partir d'aquí, doncs, tot l'argument gira per descobrir qui és aquest assassí macabre, no? Que, a més de matar, després turmenta les famílies enviant peces del cos de la gent. Ja us ho he dit tot, llengües, orelles i ulls en caixetes. No hi ha més que això, si no sou de sang i fetge, doncs és millor que no us hi poseu. El llibre que us porto a continuació va ser una recomanació de Goodreads. Crec que ja us he dit alguna vegada que a mi Goodreads m'encerta molt amb les recomanacions que em fa. Suposo que també és perquè hi tinc molts llibres introduïts i aleshores és fàcil trobar-me l'algoritme que em recomani llibres que m'agraden. La novel·la és El secreto de mi marido i ens explica la història d'una dona que rep una carta del seu marit però que li diu que no l'obri fins que ell sigui mort. Ja decideix obrir
la carta, i en aquesta carta hi ha una confessió horrorosa i ella, doncs, diguéssim que ha de seguir amb la seva vida sabent aquest secret del seu marit i, a més, sense dir-li al seu marit que ha obert la carta abans que ell es morís. Com us deia, aquesta va ser una recomanació de Goodreads. I una altra vegada, també us deia la setmana passada, els meus prejudicis amb segons quines cobertes, segons quins títols, doncs aquest també va ser de com vols que jo em llegeixi un llibre que es diu El secreto de mi marido. És que no es pot triar pitjor un títol i la coberta amb aquestes flors. No em cridava gens, m'ho vaig apuntar perquè Goodreads de debò que m'ha demostrat moltes vegades que el que em recomana l'encerta i vaig dir d'acord, doncs l'apunto i d'acord, doncs me'l llegeixo. I una altra vegada em vaig haver de menjar els meus prejudicis amb patates perquè aquesta novel·la em va agradar moltíssim i em va tenir molt, molt, molt enganxada. Us porto també un llibre que recordo d'aquests que parlàvem d'Angoixa pura. És l'aniversari d'Imma Monzó i ens va explicar la història d'una parella que ronda els 40 anys. Van en cotxe per una carretera, ella no té gaire clar on van perquè ell li vol fer un regal amb ella i aleshores només ell sap on es dirigeixen. D'altra banda, hi ha uns nens jugant en aquesta carretera on ens trobem i diguéssim que a partir d'aquí es desenvolupa tota la trama del llibre. És un llibre en la línia de la desaparició del que us parlava la setmana passada i en la línia de la promesa i també potser la línia de Harriet. Perquè és d'aquells llibres que a poc van enfosquint la trama i l'argument fins que han teixit una teranyina i tu ja no et pots escapar. I crec que és el retrat més fidedigne del que és l'horror del que és quotidià. I jo crec que no necessiteu saber res més perquè si no us espatllaria el llibre. És un llibre super recomanable de debò. I per acabar, porto una altra saga. Aquesta és de 6 llibres, que me'ls he llegit tots 6. Estic esperant que surti el 7è, perquè també me'l penso llegir. Crec que surt en el seu idioma original l'octubre d'aquest any. Veurem el que trigant a arribar aquí la traducció al català. Espero que no trigui gaire. Jo tinc aquí el 6è, però ve en representació de tots els seus companys. I és la saga Bergman, en aquest cas la 6a entrega, Mentides consentides. Com ve sent habitual en aquest tipus de sagues, parlem d'un grup d'investigació criminal, en aquest cas el Rizmor, si no recordo malament, que està integrat per policies i per un psicòleg extern que els assessora. Al final, diguéssim, que cada llibre té un cas central, però al final, com us podeu imaginar, el que ens aporta més és la vida de les persones que conformen el grup d'investigació. Així doncs, a aquestes alçades sí que podem dir que ja no estem aquí, en la 6a entrega, interessats en l'assassinat de Torn, que també, sinó que més aviat el que ens interessa és saber les relacions humanes que s'estableixen entre aquest grup d'investigadors i les seves vides personals. Una vegada més, estic veient que m'he de menjar prejudicis a punta pala perquè, o sigui, aquest títol, Mentides consentides, però és que no us penseu que cap títol de la saga sigui millor que aquest. Us els vaig a dir, perquè tela, us els cito. Tenim Secrets imperfectes, Crims duplicats, Morts prescindibles, Silencis inconfessables, Càstigs justificats i Mentides consentides. En fi, que crec que alguna cosa n'he d'aprendre d'això dels prejudicis perquè no, diguéssim que no vaig bé. Desconec si Mentida en català serà immediata o no, esperem que sí i segur que us en parlaré per aquí perquè és molt possible que m'agradi molt. Senyors, hem acabat amb aquesta llista de misteris / thrillers / angoixes diverses. Espero que hagi trobat algun títol que creieu que pugueu provar o donar-li alguna oportunitat al gènere negre. Jo sé que és molt difícil quan un gènere d'entrada ja no et crida provar-lo, a mi em passa amb la poesia i em passa molt, així que espero que també vosaltres li dongueu la seva oportunitat al gènere negre. I jo crec que hi ha novel·la negra per tothom, com hi ha de tot per tothom. Espero que us hagi agradat i ens veiem la setmana que ve. Adeu!